Hola amics i amigues i benvinguts una vegada més a Quatre Ferros Forjats. Avui anem a conèixer el món de les bruixes i els bruixots. Però no ho anem a fer com ho fem normalment, sinó que avui anem a conèixer els contes sensorials. Benvinguts al món de les bruixes i els bruixots. Voleu saber un poc més de nosaltres? Anem a veure on viuen. Vosaltres cregueu que les bruixes viuen a una làmpara meravellosa que s'obre quan la frotes? No, que allí viuen els genis. Ai, viuen tal volta en un castell fantàstic? No, allí viuen els fantasmes. Ui, doncs no sé què pensar. Tal volta viuen baix de la mar? No, baix de la mar viuen les sirenes. Ja ho tinc. Les bruixes i els bruixots viuen dins d'aquesta cova. No, que a les coves viuen els dracs. Ai, ja no sé què dir. Ai, ja ho tinc. Les bruixes i els bruixots viuen a les piràmides. Que no, que a les piràmides viuen les mòmies. Ai, si no viuen a les piràmides, tal volta viuen a l'Everest, allà dalt de la muntanya més alta del món, sempre nevada. No, que allí viu el Yeti. Oi. En un arbre. Les bruixes viuen en un arbre encantat, segur. No, allí viuen les fades. Doncs no sé què dir-vos. Ai, ja ho tinc. Les bruixes viuen a les cases encantades. Clar que sí, les bruixes encanten les cases i viuen dintre de les mateixes, encara que no sols viuen ahí. Hi ha altres que viuen a les torres altes dels castells vells, fent encanteris que ajuden a les persones o els encanten. I ara ja sabeu un poc més sobre les bruixes i els bruixots, encara que nosaltres som més especials, no? O que tal volta nosaltres no som bruixes o bruixots? Espero que vos hagi agradat i fins a la propera, amics i amigues.